Bé, bona tarda, torno a ser en Cica 73, en Xavi per la gent que em coneix. I en aquesta ocasió el que farem doncs, és continuar amb la sèrie que hem començat inicialment d'instal·lació del Webmin, en el qual intentarem doncs, instal·lar-li un dels serveis més importants, que seria el de resolució de noms, el DNS. Val? Per fer-ho doncs, utilitzarem una màquina Ubuntu, la qual la configurarem com a servidor DNS i després intentarem connectar-hi un client que ja el tenim aquí preparat, val? Amb una adreça de xarxa desconeguda perquè no ha sabut trobar un servidor DHCP, que seria una segona part que faríem. Val? I el que procedirem doncs, serà doncs, instal·lar el servei de resolució de noms aquí en la màquina principal. Val? Hem començat i hem instal·lat el Webmin. Tenim aquesta màquina doncs, amb una adreça NAT perquè pugui descarregar-se els paquets i configuracions. I el que farem doncs, serà dintre del Webmin doncs, tenim diferents apartats d'administració i tenim mòduls de no utilitzats. Doncs, aquí dins els mòduls no utilitzats, que són els que possibles que podem instal·lar, trobem doncs, el que seria el servidor DNS Albine. Val? Lluny de pensar de que la complicació es faria, o sigui, hauríem de fer instal·lacions per terminal, doncs veiem que aquí hi ha el propi Webmin ens diu que ens pot instal·lar directament aquest paquet. Només hem de fer clic aquí per instal·lar-lo i ell sol doncs, anirà fent totes les configuracions i totes les execucions d'ordres de terminal per nosaltres. Quan hagi acabat, només haurem de refrescar la pantalla, amb la qual ja ho tindrem tot correcte. El següent pas que procedirem, doncs quin serà? Doncs serà establir aquesta màquina que està amb una NAT, amb una xarxa parell externa, o sigui, independent una de l'altra. Configurarem una xarxa interna, de manera que puguem doncs, fer la resolució de noms tant per un cantó com per l'altre.